Tradicionalment, una part important de l'alumnat de Miquel Granell ha tingut en comú una mateixa passió, la passió per la música. Això hi ha tingut molt a veure amb les nostres dues entitats, la Fila i la Lira. La Lira i la Fila. Seguidament, doncs, tindrà lloc l'actuació de la banda d'alumnes i exalumnes que interpretaran Disco Live, dirigits per Tresins i Beris Serrano.